La pluja creativa dels infants és l'exposició amb la que els tallers municipals d'arts plàstiques per infants Carrau Blau celebren el seu 30è aniversari. Un núvol gegant amb els autorretrats dels nens i nenes de les escoles de Sant Just presideix el celler de Can Ginestar, l'espai central de la mostra. La Casa de Cultura acull fins l'1 de maig aquesta exposició que es presenta com un resum de la trajectòria educativa i artística dels 30 anys del Carrau Blau. La directora del Carrau, Soledat Sans, va explicar a les persones assistents a l'acte de celebració per què ha volgut fer aquesta mostra. Per què això? Per què he volgut que una exposició que és del Carrau dels 30 anys hi hagués tantíssima gent col·laborant? Perquè penso que el Carrau ha fet molta participació a l'exterior, al poble, a les festes. I el que es viu és la pluja que et cau, tot arreu cau, no? I llavors jo crec que els nens, encara que no hagin vingut al Carrau, alguna cosa s'han mullat de la que nosaltres hem explicat a través dels temps, encara que els que no vinguin ni han vingut mai, perquè ho han vist i ho han viscut. Tothom va poder veure alguns dels treballs que s'han fet al Carrau aquests 30 anys i les autoritats locals van destacar què representen aquests tallers per Sant Just. Per tant, aquí hi ha una pedagogia educativa. Això ja són paraules majores. Hi ha creativitat, hi ha coneixement, hi ha valors. I aquestes 5 o 6 paraules, ostres, ens fan més humans. I estem millor situats com a persona estem millor situats. Estic convençut que els nois i les noies que han anat al Carrau i els que estan ara, doncs, ostres, tenen un valor afegit. Quan un agafa la regidoria d'educació, doncs home, és una responsabilitat i generalment et deixes aconsellar, no? Truques als exregidors i exregidores, escolta, mira, m'agradaria parlar amb tu, què és el que he de... com ho veus, com ho hem de tirar endavant, i sempre diuen el mateix, bueno, tu és el que vulguis, tu mateix, això està bé, això és important, tal i per tothom dius, Carrau és important. És un seguit d'estructures, gasos, xemeneies, que fan núvols perquè plogui. Com ja saben, el lema d'aquest any del Carrau, en 30 anys ha plogut molt, que és el lema del 30è aniversari, no? La capella és un dels espais de Can Ginestar on s'ubica una part de l'exposició del Carrau Blau. L'altra és el cim. I el principal és el celler de Can Ginestar. Aquí hi trobem la mostra dividida per temàtiques, com ara la Mediterrània i el misteri. A banda de l'exposició, unes banderoles fetes pels nens i nenes han anunciat la mostra per tot Sant Just. Tots els centres educatius hi han col·laborat per fer-ho possible, com també ho han fet els tallers municipals d'arts plàstiques, Esproseat i l'Escola d'Estiu Rosa Sensat. Amb aquesta exposició, el Carrau Blau dona el tret de sortida a la celebració dels seus 30 anys de trajectòria a Sant Just.